Et donem la benvinguda a la comunitat Secot. Ara que ja en formes part, aprofita'n tots els recursos que posem al teu abast. T'hi oferim els millors serveis i programes i tota la informació empresarial que t'interessa. Aprofita totes les oportunitats de formar part de la nostra comunitat. Àrea privada. Activa el teu espai com a empresa associada. Accedeix amb el teu correu i contrasenya. Registra-t'hi fàcilment. Accedeix a secot.org/registre, introdueix el CIF de la teva empresa i omple les teves dades personals. Un cop a dins, accedeix a butlletins, circulars i contingut exclusiu per cada col·lectiu empresarial. Consulta la nova Biblioteca Secot, amb documentació, informes i recursos reservats per a empreses associades.